Va, fem una estrena? Va. Sí. Postres mix. Avui que l'Enric ha portat el carrot cake. Si t'agrada tant la xocolata que ja mastegues amb les càries, el teu disc és Postres Mix. M'he estat tot el matí cuinant una hora al forn. He fet un pastís de xocolata, farina i nous. Però quan ja havia acabat, l'he liat, m'he fotut de lloros. L'assaig era on de flor. I al final ens l'hem menjat. Primer plat, segon plat, menja tant com vulguis, però guarda't sempre un espai per escoltar Postres Mix. M'estic flipant, oh, que cada cop que fa Masterchef foten virgueries. Foten pastissos de quatre pisos que de mirar-los ja t'engreixaries. Sí. Però he pensat que avui em foto unes natilles. Home. No soc tan guai, jo no sé cuinar. Que em ve de gust donar-me el gustasso i fotre'm el postre des del sofà. Ja sé que té moltes calories, però un cop al mes no n'hi haurà per tant. Clar que no. Que si els anuncis sortir el Ronaldinho, estic segur que tan dolent no serà. Omple la teva nevera d'èxits amb Postres Mix. Demana un crèdit, anem a l'Starbucks. Fem un cafè latte i un cheesecake. Som 20 euros per 4 pastes. Firma una hipoteca pel cheesecake. Volies el postre per tu sol i la teva parella ha demanat una cullera extra? No. Sempre ets a temps d'empatxar-te amb Postres Mix. Quan acabo de dinar i em trobo que ja m'he quedat prou tip, tot i així m'agafo un petit suït. I al final m'animo i sempre en acabo menjant 5 o 6. Hòstia, com enganxa el petit suís. Vinga, fot-li. Petit suís, petit suís, petit suís, petit suís. Em diuen Danonino, però és petit suís. Entre carquinyolis i mels i matons, escolto Postres Mix perquè em surt dels... Macedònia. Un aplaudiment per Postres Mix. Bravo, aquí està.